La regidoria de turisme de l'Ajuntament d'Ibi organitza i promou la ruta dels esmorzarets, junt amb 14 bars i restaurants de la localitat, que han preparat amb molta estima un menú d'esmorzar a preus populars, entre els 6 i 8 euros, i que no van a deixar indiferent a ningú perquè són de categoria. Tenim com a referent l'esmorzar típic valencià, de menjar a mig matí, un bo entrepà amb encurtits i algú d'acompanyament. En Ibi s'ha de poder degustar del 8 de novembre al 12 de desembre 14 propostes d'esmorzar que han preparat la braceria M&R, cerveceria La Via, Stadium Street, taverna d'origen, bar i ben serrumassa, camari, menjar i beure rico rico, coquetes, cafeteria heladeria La Tartana, Bar Nou Ideal, Restaurante El Cordobés, Restaurante L'Alfàs, Bar Los Claveles i Bar Pirates. Una nova proposta gastronòmica que Rubén Barea, tinent d'alcalde i regidor de turisme, qualifica com a molt típica de la zona i amb un al·licient més per als hostalers d'Ibi que poden oferir un menú d'esmorzaret de qualitat i amb bons preus. Barea assegura estar molt segur de l'èxit, ja que és un costum que està molt arraigada a la zona i que es gaudirà moltíssim en companyia d'amics o companys del tribal. Ojalà Punta Barea s'acullà com esperen i l'hostaleria d'Ibi tinga una oportunitat més de mostrar el seu bon fer.